Hola, benvinguts al Bages. Ara ens trobem a la població de Sant Joan de Vilatorrada. Al principi, aquest municipi s'anomenava Sant Martí de Torroella, però des de llavors ha anat canviant el nom fins a l'actual de Sant Joan de Vilatorrada. Un nom que prové de dues cases diferents, el Mas Sant Joan i el Mas Vilatorrada. Ens trobem ara mateix al Mas Vilatorrada, que té una història de gairebé 1000 anys. I es diu Vilatorrada no perquè els habitants d'aquí anessin torrats, sinó perquè abans era una gran explotació romànica i estava envoltada de moltes torres. Per això, Vila, Torres, Vilatorrada. Ara estem al Mas Sant Joan, una masia que es va ampliar a partir de l'església romànica de Sant Joan de Vilatorrada. Va acabar consolidant-se com a mas al perdre la categoria de parròquia l'església de Sant Joan. Al seu voltant hi ha l'escola de música, la llar d'infants El Xiulet i també Ràdio Sant Joan. Existeixen moltes rutes ben marcades del Coll Baix que connecten amb el municipi. Durant el camí podràs gaudir de la natura amb unes vistes espectaculars de Montserrat i el Bages. No vull dir res, però les millors vistes de Montserrat es veuen des d'aquí. El celler El Molí al Coll Baix configura un paisatge màgic. Les 6 hectàrees de vinya són una referència de la seva producció ecològica i biodinàmica. Comprendre, entendre i estimar la terra és el que s'intenta transmetre en les visites al celler. Un bon motiu per conèixer una mica més Sant Joan és venir a la Fira dels Embarrats, que té lloc al mes d'octubre. Els embarrats és una peça que hi havia a totes les empreses tèxtils. Aquí a Sant Joan van ser molt famoses Cal Borràs i Cal Gallifa, que la tenim aquí darrere. I també us invito a que, si veniu aquí, aneu a saborejar les boniques tapes, excel·lents tapes que fan tots els bars d'aquí a Sant Joan. Benvinguts a Sant Joan de Vilatorrada. Benvinguts al Bages.